O, ara a Badalona tenim un cas de 400 gossos de caçadors que estan a la muntanya de Badalona, al parc de la Mediterrània, d'una manera il·legal, en xaboles. Hi ha prop de 400 gossos, són 105 propietaris, han fet una mena de xaboles, una associació de caçadors, que és Associaciones de Cazadores Amantes del Perro, de Badalona, i es dediquen a cobrar un pupilatge a gent de fora de Badalona que havia deixat allà el seu gos, amb un tancat. L'Ajuntament de Badalona en aquest cas no ha fet res, no ha convocat res, perquè no domina el permís, perquè la intenció de l'Ajuntament a més era donar el permís d'obra en un espai il·legal, i un cop que tenen permís d'obra automàticament poden tenir nucli zoològic. Ho hem mogut amb l'Ajuntament, no és que se'ls denegui, és que no se'ls dona un permís d'obra perquè estan en un espai natural prohibit. I a més ho hem mogut a nivell de Generalitat, que sí que s'ha mogut, que ja ha fet 30 inspeccions, s'han identificat tots els animals i els propietaris, i estem a expenses que això desapareixi.